Aquesta exposició presenta una novetat en la meva obra, que és la introducció d'elements arquitectònics que d'alguna manera volen posar dintre de l'obra elements geomètrics que em permeten treballar amb superfícies més planes i sobretot em permeten sortir una miqueta de l'organicitat de l'obra anterior, amb la que només hi havia paisatges, figures, etc.